Tu ets Tu ets l'Emili Martorell? el tenor de la voz de Terciopelo? Quan refila el cornetí, es remou tot l'embalat. Doncs ja se sap què vol dir que el ball de rams s'ha arribat. No em faré pas el distret, com acostuma a fer algú. Content me'n gasto un duret i et compraré el ram per tu. Content me'n gasto un duret i et compraré el ram per tu. Guarda el ram que t'he donat com si fos el més flairós, i ella et dirà que hem estat avui molt juntets tots dos. Cançons tradicionals catalanes gravades per un servidor. Quin detall. Espero que no s'oblidi mai de mi. Desgraciat. Ja està, ja ho tinc. Emili, tu cantaràs la Rosó, però l'emigrant no, perquè això de "O dolça Catalunya, pàtria del meu cor" a Madrid no ho entenen. Me toque o le meto un puro que se caiga. Ai, Maritxós, que jo seria. Lo único rojo que yo tolero en el campo de batalla es la sangre. ¿Lo pilla? Doncs engega el ràpid! Si et volguessis casa amb mi. Maria, si ballessis sempre amb mi. Ai, Maria, si et volguessis casa amb mi. Emili, Sí, senyor Mangola. què has menjat avui? Res, una mica d'arròs bullit vidu amb un rajolinet d'oli. Emili... Escudella de cigrons. Me cago en tu puta madre. Però si eren petits, esquifits, li juro, senyor Mangola. Surt al passadís i no tornis fins que no t'hagis deixat anar 10 vegades. Sents? Ni una menys. 10? 10, ni una menys. Corre. Emili! Què és això? Senyors i senyores, això és una cançó que hem escrit expressament per aquest gran artista, Emili Martorell. Ja veuràs, tio, serà un èxit, eh? Vendràs mogollon. I ara amb tots vostès una cançó que us posarà la pell de gallina. Els Segadors! Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç. ¡Silencio, coño! ¡Todo el mundo quieto! ¡Me cago en todos los ratones calvos! Bonco de fa? ¿Qué significa això? Nos van a dar más hostias que en la primera comunión, nena. A ver, ¿qué es esto? Nada, publicidad. Però què passa aquí? Que hem fet alguna cosa malament. Pas doble, Emili. Rima a pas doble. Pas doble. Bomboneta, rima a pas doble. Y ahora, querido público, nos vamos a despedir de esta velada tan maravillosa. ¡Pasacalles! ¡Pasacalles, correu! ¡Hermana! Con todos ustedes, los Segadores.